Viladat de Lleida per llegir un manifest de Marea Blanca i Catat GPS. Començaré ara mateix. Més que mai, sanitat pública. Sí o sí, atenció primària. Aquest mes entrenem govern i ens acomiadem de la fase més dura de la pandèmia. Ens preparem per recuperar les nostres vides i també els nostres serveis que han estat trastocats per la pandèmia i les mesures econòmiques i socials que ha comportat. El sistema sanitari i els seus professionals han fet un esforç enorme per atendre les noves necessitats que s'han presentat, però a costa de deixar de banda moltes necessitats perquè patíem d'un sistema debilitat per un baix finançament públic i la dinàmica de privatització que les polítiques neoliberals d'austeritat han imposat els últims anys. La part del sistema que més ha patit ha estat l'atenció primària de salut, que ha hagut d'assumir noves funcions amb menys recursos. La ciutadania hem vist com s'han tancat alguns CAP i la Perdó. La ciutadania hem vist com s'han tancat alguns CAPs i la meitat dels consultoris locals, alguns dels quals, inexplicablement, segueixen sense obrir amb greus repercussions en l'accés de la població als serveis sanitaris bàsics. En especial per a les persones grans i amb més problemes de salut. Hem perdut la figura de la metgessa i la infermera referents perquè ara ens atenen professionals que no coneixem i que cada vegada és una de diferent. Molts centres continuen amb poques visites presencials perquè es fa servir de manera abusiva la consulta telefònica o telemàtica. En ocasions, hem d'esperar 2 o 3 setmanes per a ser visitades presencialment. Les demores per a les proves i exploracions, així com per a les consultes als hospitals, s'han allargat de manera inacceptable. Tot això repercuteix en més patiment, pitjor qualitat de l'atenció i menys resolució dels problemes de salut. Perquè l'atenció primària és beneficiosa quan és accessible i longitudinal, realitzada per una mateixa professional amb la qual es creen vincles de confiança. Les mesures que ha posat en marxa el Departament de Salut han estat bàsicament de personal administratiu per a tasques Covid, però hem vist com en comptes de restablir el funcionament dels CAPs i consultoris i reforçar-los per assumir noves funcions, vacunes, seguiments, residències, s'han obert altres dispositius, centres de vacunació o dedicat recursos a altres línies de serveis, com el 061 i el 100. L'atenció primària no és una prioritat per als governs ni per als diferents grups de poder que operen en la sanitat, perquè genera poc negoci. El pacte del govern que ha signat Junts per Catalunya i Esquerra contempla un increment de 5.000 milions d'euros per a sanitat, però només 300 milions per l'atenció primària en els propers 3 anys. Als nous governaments i responsables sanitaris els reclamem que en tornin amb caràcter urgent i prioritari l'atenció primària, com a servei imprescindible per a la població i per al sosteniment i permanència d'un sistema sanitari públic, universal i de qualitat. Per això reclamem una atenció primària que garanteixi els atributs que li donen sentit i la participació efectiva de la ciutadania en les decisions de política sanitària en tots els nivells i instàncies. En concret, reobertura de tots els CAPs i consultoris locals. Cap consultori tancat. No a l'abandonament de les comunitats en el medi rural. recuperació de les visites presencials a criteri de pacient, no a les barreres d'accés a les visites que agreugen la ja penosa bretxa digital que expulsa generacions de persones majors o sense mitjans o formació online. Recuperació de la metgessa i la infermera de referència, no a les agendes úniques, consultes d'urgències, unitat d'atenció domiciliària, unitat de crònics i altres formes que trenquen la longitudinalitat.
Millora dels equipaments tecnològics per a comunicació telefònica i telemàtica per resoldre consultes administratives o de seguiment, a criteri de pacient i professional. Redimensionament dels equips d'atenció primària en funció de la població a atendre, incloses les persones que viuen en residències. Condicions dignes per a totes les treballadores i treballadors del sector, que permeti acabar amb les diferents formes de precarietat laboral existents i incrementar els recursos humans necessaris per a garantir una atenció de qualitat. Destinar el 25% del pressupost de salut per als equips d'atenció primària. Garantir els serveis de suport als equips d'atenció primària per a una òptima atenció a la ciutadania. Comunicació fluida amb els serveis hospitalaris. Implantació a tot el territori del programa de salut mental de suport a la primària. Rehabilitació, podologia i altres. Capacitar l'atenció primària dins del sistema, que la professional de referència pugui decidir un ingrés hospitalari o sociosanitari, prioritzar una exploració o una visita d'especialitat. Posar en marxa consells de participació en cada àrea bàsica de salut amb representació de pacients i ciutadania com a instrument per millorar la transparència, la qualitat dels serveis i la gestió dels centres. Les decisions dels consells de participació han de tenir caràcter vinculant. Programes d'atenció comunitària per a un enfocament globalitzador dels problemes de salut, intervenint en els condicionants socials de la salut. A més, des de CATAC, CTS i AC, denunciem la falta de personal tant a nivell hospitalari com de primària, sobretot infermeres. Molt d'aquest personal està doblant la jornada de treball fa molts mesos. Els contractes que s'ofereixen no són prou llargs, no aporten seguretat de continuïtat, perquè els professionals d'altres comunitats autonòmiques marxen quan han estat estudiant aquí a Catalunya. No tenim pediatres, no tenim metges de família que estan doblant agendes, no tenim infermeres i falta de CAIs. Actualment, per la falta d'espai que hi ha als centres d'atenció primària, que no ha hagut una inversió de renovació, han ficat aquests mòduls externs que hi ha aquí, que són totalment inadequats per l'activitat assistencial i no estan habilitats per l'assistència. Per exemple, no tenim aigua per rentar-nos les mans. Amb tot això, dono per acabada aquesta concentració, donant les gràcies a tothom que ha vingut a escoltar-nos i la lluita continuarà. Les visites que agreugen la ja penosa bretxa digital que expulsa generacions de persones majors o sense mitjans o formació online. Recuperació de la metgessa i la infermera de referència, no a les agendes úniques, consultes d'urgències, unitat d'atenció domiciliària, unitat de crònics i altres formes que trenquen la longitudinalitat. Millora dels equipaments tecnològics per a comunicació telefònica i telemàtica per resoldre consultes administratives o de seguiment, a criteri de pacient i professional. Redimensionament dels equips d'atenció primària en funció de la població a atendre, incloses les persones que viuen en residències. Condicions dignes per a totes les treballadores i treballadors del sector, que permeti acabar amb les diferents formes de precarietat laboral existents i incrementar els recursos humans necessaris per a garantir una atenció de qualitat.